Al 2015, els clams del carrer i els somnis de moltíssima gent, entre ells els meus, es van complir. Valencianes i valencians vam ser la força del canvi i els protagonistes de la transformació que ha impulsat València cap al futur, posant-la en el mapa de les coses bones, referent de sostenibilitat, de bona gestió, d'oportunitats i de modernitat. Una ciutat feta de barris i pobles, on tradició i innovació es donen la mà i ens fa únics. Una ciutat diversa i amable, on la cultura pren els carrers i la gent pren les places i les ompli de somriures. Una transformació que ens fa sentir-nos orgullosos i orgulloses, amb encerts i a vegades desencerts. D'això i de les vostres preocupacions també he après i he reflexionat molt. Quan passege pels carrers d'esta ciutat, on he decidit viure, on m'he enamorat i he fet arrels de família i amistat, la València on creixen les meues netes, veig que hem fet moltes coses i encara ens queda molt per fer, amb sentit comú i honradesa, amb encara més il·lusió, perquè inclús en moments complicats com els que hem passat o els que puguen vindre, sabem que la prioritat és no deixar ningú enrere. És en els temps difícils on s'ha d'estar on toca, cuidant-nos, donant seguretat i certeses a la nostra gent. Per nosaltres, pels nostres, per esta València que m'apassiona, jo dic sí. I tu, t'apuntes?